David, què fas? Digues, no, estic intentant... Estic estalviant, i estic posant aquesta monedeta aquí a la guardiola, però no sé per on s'ha de posar. No acabo d'entendre, és molt estrany, perquè per aquí no passa. És aquí. Ah, per aquí. Per darrere. Ah, sí. De fet, estem parlant de monedes. I si parlem de l'origen del nom de les monedes? M'encanta això. Sí? Sí. Estem engrescats, no? Ah, ja ho tinc! Què dius? Llengua ferits? Som-hi! Llengua ferits. I tant que sí, qualsevol àmbit és bo per parlar de llengua. Doncs abans us comentaven, no? L'origen del nom de les monedes també té la seva cosa molt divertida. Comencem. Anem cap al nord per parlar de la corona. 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 La corona ve del llatí. Ve del llatí corona, per la seva forma rodona. I, de fet, hi ha unes quantes monedes que venen del llatí. Fixa't, David. La lira, a Itàlia, al Vaticà, per exemple, etc. Doncs la lira ve del llatí, que vol dir lliura. Oh, lliura! No. Lliura, en aquest sentit, no. En el sentit de la moneda. És una unitat de pes, la lliura. Ho sabies, això? De pes? De pes, sí. Doncs jo tampoc ho sabia. Interessant, això, de pes. I parlant de lliura, anem cap a Anglaterra, cap al Regne Unit, amb la lliura esterlina. La lliura esterlina, sí. La lliura esterlina, sí. Com es diu lliura esterlina en anglès, David? Ah, sí, lliura, esterlina, lliura. De veritat, ets un llengua ferit o no? Pound, the pounds. Sterling pounds. Exacte, sterling pounds. Ve del llatí també, poundus, que vol dir pes. Pes. Sí. Continua amb el pes, això, escolta. Pes, aquí a la gola! Tu sí que ets pesat. Que no m'ho respirar! Parlant de pes, peso, que és la moneda d'uns quants països d'Amèrica Llatina, Colòmbia, també República Dominicana, fins i tot. Ve del segle XVI i també es refereix al pes de la moneda mateixa, perquè quan van venir els conqueridors van voler trobar una forma de pagament que no fos per cacau. No faré comentaris. No cal. Per cacau o fesols. També continuem parlant de pes. Anem a la llengua hebrea. Sí, l'hebreu. Sí, l'hebreu. Cap Israel. Sí, exacte, cap allà. Què allà? Doncs shekel també vol dir pes. Jo el shekel l'he fet quan agafo l'avió. Fas el check-in. Continuem. Què més us podem explicar? Sí, a Alemanya, el Deutschmark també és una unitat de pes. I finalment, anem a la Xina. La moneda del yuan. Doncs el yuan. El yuan, sí, el conec. El yuan. Doncs yuan vol dir forma rodoneta i també... Escolta, això no fa gràcia, Ja sé que el Joan està una mica gras, però dir-li forma rodoneta, jo crec que és bullying, això. I em sembla absolutament fora de lloc, en un vídeo en què estem parlant de les monedes d'arreu del món, fer bullying al pobre Joan. Tranquil, Joan, ja ho arreglarem, això. Ja sabeu més dels orígens dels noms, de les monedes. Pobre Continua, això. Pobre Joan. No, ara ho arreglem. És que és vergonyós.